aquí baixarem segurament. Pujant per la Canal del Llum. Preparant el material i equipant-se al coll de migdia. Aquí no hi ha nusos, però es puja bé. Sembla elàstica. Es puja bé, eh? Sembla una molla. No hi ha usos ni aquí ni allà. Ei, per la vostra tranquil·litat, en el segon tram et pots assegurar de la maroma i passes tota l'estona assegurat. Amunt, amunt! Molt bé. Sí, Anem sí. tirant? No, espera. Filma. Ara aquí és el pas que la ressenya deia flanqueig delicat. I potser sí que és delicat, però hi ha molts arbres que ens ajuden a pujar. Després del flanqueig delicat, una canal montserratina típica. Vinga, arribant al collet. Aquí fa una mica d'aire i ara es veu aquí la continuació, un bosquet de baixada. Hem vingut allà, de la canal, i ara estem pujant per aquí. Has de triar la bona. Hi ha arrels dolentes i arrels bones. Has de triar la bona. Bueno, unes bones. Prefereixo la roca que les birries aquestes de sal. Bueno, perquè ets escalador. Hi ha bones preses, no patiu, que això està... Aquí hem arribat a la cresta de les Talalletes. Aquí tenim tota la cresta, que no és gran cosa, i, en fi, hi ha grans panorames, es veu el Puigmal nevat, es veu aquí la cara oest de Sant Jeroni, i per l'altra banda, es veu el Camell, i allà baix es veu la roca plana dels Llamps. Vale? Estic quieta. Jo trec una i poso l'altra. Molt Ok? I tu estàs aquí a l'aire. No, a l'aire no estic lligat. És tan segur que el passem amb la corda a la mà. Que miri per aquí? Sí. Ara aquí pugem una agulla, crec que és la 393. Fàcil pujada, molt fàcil. Ara, després de fer aquesta agulla, que sembla que és la 393, baixem una altra vegada a la canal i anem a buscar allà la canal de les Talalles, que ja serà el pas definitiu. I aquí comença la canal de les Talalles. A veure com és. Terreny una mica descompost i embolicat, però anem baixant, anem baixant.
Ja no t'encasquis. No, ja vaig per fora. Sento gent, eh? Un gos. Aquí hi ha un petit pas amb un cordino, una corda fixa, però molt poca cosa, molt poca cosa. Ara hem arribat al camí, al GR 172, per aquí estem arribant al final. Jo passaré per dins de l'altre. Encara que Igual t'enganxes. t'enllugaré. Últim ràpel.